Cims borrascosos. Probablement una de les novel·les amb el títol més meteorològic que existeixen. I s'acaba d'estrenar una nova adaptació als cinemes que està portant força polèmica per no ser gaire fidel a la novel·la original. Però hi ha un element que m'ha semblat personalment molt ben resolt: la importància de la meteorologia. Del títol original en anglès, Wuthering Heights, l'adjectiu weathering descriu un lloc on hi bufa un vent molt fort. Per tant, tant en català, en borrascosos, com en anglès, el propi títol ja ens descriu un lloc que estarà exposat a les inclemències de la meteo. I de fet, Emily Brontë no va triar aquest títol a l'atzar, sinó que coneixia perfectament la regió i el clima de Yorkshire, on hi vivia i també on va situar la novel·la. Per tant, va saber utilitzar el temps per reflectir la intensitat emocional dels seus personatges. I si penses en Anglaterra, segur que et ve al cap pluja, molta pluja. Però t'has preguntat mai per què hi plou tant allà? Doncs la resposta té a veure amb la geografia. El Regne Unit es troba situat a la trajectòria habitual de borrasques atlàntiques i els vents dominants de l'oest transporten aire molt humit i per tant hi acaba plovent molt. A Catalunya també tenim vents dominants de l'oest, però han de travessar tota la península i per tant arriben més secs. Nosaltres tenim pluges molt intenses quan el vent bufa des del Mediterrani. Així doncs, què t'ha semblat el paisatge tempestuós de